Quan la ment s'accelera, el cervell entra en mode supervivència. Intenta analitzar-ho tot per evitar errors, però hi ha una cosa que calma el sistema nerviós molt ràpid. Tornar al cos. Fes això amb mi. Posa una mà al cor i una mà al ventre. Respira lentament 3 vegades. I pregunta't això, aquest pensament busca veritat o busca evitar una por? Només aquesta pregunta ja et trenca el bucle mental. La clau no és deixar de pensar, és no quedar-te sola dins del cap. Torna al cos i la ment s'ordena sola.